Passar fa un any i el que s'arrossega és només per raons econòmiques i financeres? Mira, jo sincerament penso que no. Més que rivalitat política, potser el que hi ha és una gran lluita econòmica. Això sí que em sembla bastant evident. M'està dient que aquí al darrere hi ha un joc de venjances? Miri, de factures pendents? Pot ser-hi, pot ser-hi. Miri, jo el que crec que hi ha aquí és una voluntat d'anar tancant encara més el cercle dels que controlen l'economia andorrana, que a la vegada controlen el país. Senyor ministre, com anem? Bona nit i bona hora. Jordi Cinca, ministre de Finances, Funció Pública d'Andorra. Les paraules del senyor Jaume Bartomeu ahir, advocat dels principals accionistes de la BPA, què li diuen? El primer que em diuen és que hem de contextualitzar aquestes paraules, i jo crec que aquí el senyor Jaume Bartomeu trasllada algunes de les seves lluites personals a l'àmbit professional. No hem d'oblidar que el senyor Jaume Bartomeu és excap de govern, és president avui d'un partit amb representació parlamentària, per tant, un partit que està visquent el debat polític i parlamentari vinculat també a l'afer BPA i alhora és advocat dels accionistes majoritaris de la BPA. Aquest còctel fa que ell li doni unes implicacions en el cas BPA que van més enllà del que jo crec que es correspon a la realitat. I ningú del govern d'Andorra, del govern actual d'Andorra, té cap vincle, cap altre banc? Ho dic perquè si hem de contextualitzar, contextualitzem-ho tot. Sí, naturalment. Escolti, Andorra és un país petit, tothom, evidentment, és client dels bancs, tothom, jo mateix, he tingut un passat professional vinculat a la banca, he sigut empleat de banca, per tant, naturalment que això pot passar, però això no té res a veure amb que quan estàs exercint en un moment determinat una responsabilitat, t'has de cenyir en aquella responsabilitat i el que comporta aquella responsabilitat. El senyor Jaume Bartomeu és advocat, pot ser perfectament l'advocat defensor dels accionistes majoritaris de la BPA, però no té que traslladar les seves lluites polítiques en aquesta defensa. Quina és la responsabilitat del govern d'Andorra en tot el que va passar ara fa un any? I en tot el que ha continuat passant? Miri, la responsabilitat del govern d'Andorra és la de tenir que gestionar una situació realment complexa. I si em permet, li explico una mica, almenys com l'entén el govern d'Andorra, aquesta situació complexa. En un moment determinat, el 10 de març de l'any 2015, el FinCEN, l'autoritat supervisora per qüestions de blanqueig dels Estats Units, publica una nota on qualifica una entitat bancària andorrana d'entitat de màxima preocupació amb qüestions de blanqueig. A partir d'aquest moment es desencadenen els fets. No cal ser un especialista en mercats financers per entendre que aquella nota anava a tindre conseqüències. I la primera conseqüència previsible era que els corresponsals, els operadors que treballaven amb BPA, immediatament deixessin de treballar-hi. Però segons el senyor Bartomeu ahir, el govern d'Andorra va tenir accés a aquella nota un mes abans que es fes pública i tampoc no va fer res per pal·liar-ne les possibles conseqüències. Què contesta això? No és veritat, senzillament. La nota surt publicada el 10 de març, ho hem explicat en seu parlamentària. A nosaltres, el govern d'Andorra se'ns notifica el 4 de març que hi haurà una nota en aquest sentit el 10 de març. No se'ns explica el contingut, senzillament se'ns anuncia que hi haurà una nota en aquest sentit i el 10 de març en coneixem el seu contingut. I a partir d'aquell moment, insisteixo, els mercats són implacables. Què fa el govern d'Andorra i, sobretot, què fa el supervisor? Andorra, com qualsevol país, té un supervisor del sector bancari. Doncs el supervisor, davant de la previsibilitat d'aquella situació, el que fa és posar dos interventors dins de BPA per veure què succeïa, quina reacció tenien els clients davant d'una situació realment greu i quina situació tenien els corresponsals del banc davant d'aquella situació. I en 24 hores aquells interventors el que observen és que es tallen totes les línies del banc, per tant, el banc estava a les portes de tindre un problema de liquiditat i, evidentment, que hi ha un esverament amb els clients que ràpidament se'n van a buscar els seus diners. Davant d'aquesta situació, què fa el supervisor? Per pura responsabilitat, en favor, no en contra de ningú, en favor de la plaça financera i en favor dels propis clients de la BPA i del conjunt de la plaça financera andorrana, doncs fa una cosa molt senzilla. Suspèn els alts directius i els administradors del banc i hi posa uns administradors per veure com es gestiona una situació d'un banc que s'ha quedat sense línies. Perquè tothom ho entengui, quedar-se sense línies vol dir que aquell banc deixa de tindre accés als diners que té dipositats arreu del món. Es queda només amb el que té a la caixa. I davant d'aquesta situació hi ha un perill evident de contagi a tota la plaça financera. Quina és la responsabilitat del govern en aquell moment? Actuar en defensa de la plaça financera,
no en contra de ningú, insisteixo, no en contra dels accionistes o del banc, no, en favor de la plaça per aïllar la resta del sector financer del problema puntual que tenia BPA. Molt bé, en favor de la plaça vol dir en favor dels altres 4 bancs en detriment del 5è, del qual quin surt perjudicat? El ciutadà que havia tingut allà els seus comptes i que de sobte li queden congelats i que no els pot treure durant una sèrie de dies, excepte en quantitats, una de les quals són 2.500 euros cada mes, que encara es manté congelada. Però la persona que tenia un compte corrent pot treure aquests diners, però si això formava part d'una línia d'estalvi i d'algun programa, fins i tot de pensions, tot ho té congelat i no hi pot accedir. Estem segurs que el que era beneficiós, el que era perjudicial per al ciutadà era beneficiós pels altres bancs. Això no és una, com ho diria, una crua guerra comercial? No, fixi's bé. Seria així si, sense la intervenció del supervisor, sense les accions que es van promoure des del govern, com la llei de resolució d'entitats bancàries, es hagués deixat la porta oberta a que els clients haguessin tingut accés als seus estalvis. Però és que els clients no podien tindre accés als seus estalvis senzillament no per l'acció del supervisor o l'acció del govern, perquè el mercat l'havia desconnectat. Senzillament, els bancs que li tenien que anar enviant els diners que tenien allà depositats, davant del risc de contagiar-se de l'amenaça o de la sospita de blanqueig que estava dient als Estats Units, el que diuen és, jo de moment amb aquell banc no hi vull tindre cap relació. Els diners que tens depositats amb mi, jo els guardo aquí i quan sàpiga que no hi ha cap risc pel fet de comerciar amb tu, d'enviar-te aquests diners, ja te'ls enviaré. Com és que un any després això encara no s'ha resolt? Doncs això Tenint en compte que ara està sota la supervisió del propi govern d'Andorra a través del supervisor. Doncs miri, és senzill, si se'm permet d'entendre, però evidentment s'ha d'explicar. I per explicar-ho deixi'm que faci una diferència entre una crisi que vostès han viscut aquí, que és la crisi també del sector financer vinculada als actius tòxics, i la crisi que hem viscut nosaltres a Andorra, vinculada en aquest cas a BPA, per un problema de blanqueig. Quina és la diferència entre una i l'altra? Aquí, a la crisi que vostès van tenir, només han d'aïllar aquells actius. I si aïllen aquells actius, la problemàtica d'aquella entitat desapareix. L'has de capitalitzar, però desapareix. Allà la problemàtica és molt diferent. Com que l'acusació és sobre blanqueig, el problema que té l'entitat és que en el moment en què mou un diner del que està gestionant, contagia a qui rebi aquell diner. Si no en sap la procedència. Però per això vostès van encarregar una auditoria. I aquesta auditoria diu que ha localitzat uns 900 expedients, 100 dels quals, que poden ser dubtosos, 100 dels quals sí que estarien, diguem que, presumptament vinculats a blanqueig de capitals, sospitosos d'altres tipus de delictes. Correcte. Es va tenir que fer aquesta anàlisi client a client, gairebé 30.000 clients, un a un, totes les operatives d'aquests clients dels darrers 7 anys, i una vegada més, no per identificar els dolents, al revés, per identificar tots els bons, tots aquells que es podran reinserir en el mercat sense problemàtica. I aquí, aquest anàlisi diu això, que vostè ens acaba d'explicar. Ja sé la resposta, però que sàpiga la resposta que vostè em donarà no vol dir que no li hagi de fer la pregunta. Evidentment. Vostè està segur que dels altres bancs andorrans cap no ha participat mai en blanqueig de capitals? Tenint en compte que Andorra, malgrat que no li agradava que li diguessin, era un paradís fiscal? Fixis bé, paradís fiscal, diner fiscal. Aquí no estem parlant de diner fiscal, aquí estem parlant d'operacions de blanqueig vinculades al terrorisme, al tràfic... Però vostè sap com jo que els paradisos fiscals, una cosa és el que representen des d'un punt de vista estrictament semàntic i una altra cosa és a què s'han dedicat. No, però li dic perquè... Perquè de blanqueig de diner en el món n'hi ha hagut, n'hi ha, i em temo lamentablement que n'hi continuarà havent. Miri, la resposta a la pregunta que vostè em fa seria exactament la mateixa pels altres 4 bancs andorrans que per qualsevol banc del món. Qualsevol banc és susceptible d'haver intentat estar, o haver estat inclús utilitzat per algun client que intenti blanquejar. I insisteixo, ja no parlo de diner fiscal, diner provinent d'actes delictius vinculats al terrorisme, a la droga, al tràfic de persones, el que sigui. Ara bé, això no s'ha de traslladar al fet que això es faci amb unes quantitats, amb una dimensió, que és la que denuncia als Estats Units, que fa que gairebé sigui impossible que es pugui realitzar sense la implicació de la pròpia entitat. Per això els supervisors de blanqueig de qualsevol país tenen mecanismes i fixen normes perquè les entitats
puguin esbrinar, quan hi ha un problema d'aquests, el puguin denunciar i sigui exclòs de l'entitat. En el decurs d'aquest any, el govern d'Andorra s'ha preocupat o fins i tot s'ha capficat perquè el supervisor faci la feina adequada per estar segur que els altres bancs no tenen productes, diguem-ne, globalment tòxics? Naturalment, però no és que ho hagi fet aquest any, perquè això també convé contextualitzar-ho. Andorra fa anys que està lluitant contra aquestes pràctiques i, de fet, no ho diu el ministre de Finances, que podria vostè dir només faltaria que no defensés l'actuació d'aquest govern i dels anteriors d'Andorra. No, no, això ho diuen els organismes internacionals als quals pertany Andorra i els quals avaluen Andorra. Per exemple, el Moneyval, per exemple, el Gafi. El Moneyval, per exemple, és un organisme dependent del Consell d'Europa que regula amb tots els membres del Consell d'Europa les pràctiques de prevenció del blanqueig. Andorra ha superat totes aquestes avaluacions i de cada una d'aquestes avaluacions n'hi surten deures i Andorra els ha d'anar complint. I no massa lluny d'aquí, fa tot just 5 o 6 mesos, hem superat el que en diu la 4ª avaluació. I l'hem superat dient que Andorra, de totes les recomanacions d'aquest organisme internacional, les compleix totes. Per tant, naturalment que ens hem esforçat perquè tingués el supervisor mitjans i tingués totes les eines per poder evitar qüestions com aquesta. I ho hem de continuar fent. I naturalment que hem anat fent evolucionar la nostra legislació en aquest sentit. Però això no ens allibera de que hi hagi gent que pugui intentar enganyar el sistema, el supervisor, i que vulgui anar més enllà del que li permet la llei. Els Estats Units diuen que vostès han fet la feina ben feta, la qual cosa no anul·la dos peròs. Una, vostès continuen tenint un sidral considerable perquè vostès estan intentant sanejar un banc per vendre'l, però de moment no tenen compradors i dubten, segons la informació que jo tinc, de poder-ne tenir, cert? No. Deixi'm que també li expliqui. No és que estem intentant vendre un banc i els senyors de l'AREP, que és l'organisme que fa aquesta funció, van pel mercat buscant comprador. Hi ha tot un procés establert, que és un procés de subhasta, que ha tingut 2 fases. En una primera fase, una quarantena d'institucions financeres del món es van interessar per la qüestió, van analitzar una primera informació i d'aquestes van passar a la segona fase només 8 entitats. Les 4 altres entitats andorranes i 4 entitats internacionals. I ara estem en el procés final d'aquesta subhasta. L'AREP fixarà una data i en aquella data s'han de presentar les ofertes. Jo no li sé respondre si les 8 entitats que s'han interessat o que han arribat en aquesta segona fase acabaran presentant una oferta. No li sé respondre. Però en tot cas hi ha 8 entitats que estan en aquesta última fase i estan en disposició de presentar la seva oferta. Però és que aquestes entitats volen una sèrie de garanties i aquesta sèrie de garanties, com és lògic, passen també per com acaba des d'un punt de vista judicial tot aquest procés. I això no està clar, entre d'altres coses, perquè els accionistes majoritaris, els germans Cierco, el que demanen també és una sortida negociada o una fusió, i en qualsevol cas continuar estant presents com a accionistes en l'entitat resultant. Sí, això és una petició, també li he de dir, no formal, però expressada públicament per part dels representants dels germans Cierco, però que res té a veure amb el procés de subhasta, i deixi'm que li expliqui. El procés de subhasta, precisament, tot el procés de resolució, està muntat perquè no es pugui veure viciat per les hipotètiques demandes que acabin cursant els accionistes majoritaris i qui sigui. El que estem fent és determinem quins són els clients que no estan vinculats a cap mena d'activitat que pugui ser sospitosa de blanqueig. Un cop els tenim identificats, els apartem de la BPA, els traiem de la BPA, que avui en dia és una entitat intervinguda, i els passem a una nova entitat, que és Vallbanc, aquest banc que s'ha creat a través de l'AREP, que és el que s'acaba subhastant. Per tant, si els germans Cierco, en darrera instància, per posar-los amb ells com a persones més significatives, acaben fent aquesta demanda i aquesta és llarga, hi ha un procés judicial i demés, doncs en tot cas afectarà a l'entitat BPA i, admetem-ho, podria arribar a afectar el propi govern d'Andorra, el supervisor, el qui sigui, però en cap cas té per què afectar a Vallbanc. Vallbanc és una entitat nova que no té cap més vincle amb BPA que haver recollit els seus clients. Molt bé. Hipòtesi de treball que vostè com a ministre de Finances se l'ha d'haver plantejat, desitjant que no es compleixi, però això no vol dir que no se l'hagi plantejat. Imaginin per un moment que la justícia dona la raó als gestors de la BPA, quan sigui. Com es pot tornar enrere amb tot això? Miri,
És una Ja sé que ara, si és cert el que deia el senyor Bartomeu ahir, de que hi havia uns certs enemics, els enemics podran dir, mira, escolti, com que això ja no existeix, és igual, com diuen en castellà, buenas horas, mangas verdes. Però bé, no deixa de ser un contenciós que plana i que continuarà planant sobre el Principat d'Andorra i que obrirà moltes preguntes que també s'hauran de contestar en el seu moment i, per tant, tornarà o podria tornar a reobrir tot un procés que ha deixat moltes incògnites. Miri, després, si vol, podem entrar en la qüestió de si hi ha interessos econòmics, polítics, interessats en que això sigui d'una manera o d'una altra. No hi podem entrar, ara hi són? Sí, però deixi'm que li respongui a aquesta hipòtesi que vostè feia. Contesti primer això, hi són? Jo crec que no hi són. N'està segur? Jo crec que no hi són i li argumentaré el per què crec que no hi són. Argumenti, sisplau. Miri, imagini's vostè, la hipòtesi que ahir explicava el senyor Bartomeu és dir, la competència, aquests grans factòtums econòmics, el que volen és enfonsar a la família Cierco, que també és una família rellevant de l'economia andorrana, senzillament per enveges, per rivalitats, pel que sigui. Anem a mirar que les coses tinguin certa versemblança. Quan parlem de BPA... A Andorra això no té versemblança? No, però miri, fixi's bé. Perdoni, a Andorra això no té versemblança? Jo crec que les coses tenen versemblança si tenen un sentit. I en aquest sentit, deixi'm que li expliqui perquè jo crec que això no té cap sentit. La BPA no era un banc petitet que representava un 1-2% del sistema financer andorrà. Representava el 20% del sistema financer andorrà. No entra en el cap de ningú assenyat que per carregar-te a un competidor que representa el 20% del mercat montis una història de tal dimensió que et pugui acabar arrossegant a tu. Perquè la gent ha de saber això. El que vam estar a punt de viure és que el propi sistema financer andorrà es veiés arrastrat per la situació que es havia generat a BPA a través de la nota del FinCEN. I segona qüestió, vostè creu de veritat que Andorra pot aconseguir la conxorxa dels Estats Units perquè unes famílies andorranes acabin enfonsant-ne una altra? Siguem una mica més seriosos. És que segurament les coses no són ni blanques ni negres. No? Segurament. Estava pensant, quan vostè deia, algú se li acut disparar un tret que acabi a la seva pròpia teulada? No, perquè quan el dispara no sempre coneix totes les conseqüències, però pot rebotar a la pròpia teulada. En el mercat financer aquestes conseqüències són fàcils d'entendre. Quan el mercat financer està en mans de persones lògiques, com a tot arreu, que tenen una voluntat legítima de preservar el nivell de competència per damunt d'altres coses, escolti, la història de la humanitat està carregada de moments en els quals es demostra el que es demostra. Jo potser sóc excessivament racional, ja ho vull admetre, però a mi em sembla que això seria un sense sentit. El mercat andorrà és un mercat molt petit, els 4 bancs, 5, quan hi havia la BPA, tenien la seva quota de mercat, la seva guerra comercial no estava a Andorra. Andorra està seguint unes evolucions molt ràpides, està en un procés d'homologació internacional molt ràpid, no s'oblidi que teníem ja en aquell moment i abans un horitzó d'intercanvi automàtic d'informació fiscal. Per tant, això què vol dir? Les entitats andorranes ja fa temps que el seu punt de mira està amb l'expansió internacional, no està en rivalitzar en el mercat andorrà. No tindria cap sentit un atac frontal d'aquesta mena que insinuava ahir el senyor Bartomeu per acabar enfonsant la plaça financera. I les rivalitats no poden ser per raons no necessàriament financeres, sinó familiars? Escolta, miri, Andorra... De clans passa a tot arreu. Miri, Andorra ho hem de fer bastant més senzill. És un poble-estat, amb totes les complexitats que això genera, perquè tenim moltes responsabilitats en tant que estat, però alhora tenim els recursos d'un poble. Però és un poble on tiren les coses endavant perquè hi ha 39.000 assalariats que les fan tirar endavant, perquè hi ha 3.000 autònoms que les fan tirar endavant, perquè hi ha un miler de professionals liberals que les fan tirar endavant, perquè hi ha moltíssims petits empresaris i mitjans empresaris que no tenen cap vinculació amb aquestes grans famílies a les que es vol fer referència. Miri, jo mateix en soc un exemple. Jo tinc 50 anys. Els meus pares van arribar a Andorra fa una mica més de 50 anys. Immigrants. El meu pare de Ribes de Freser, la meva mare és de Barcelona. I van vindre a Andorra, i van fer-se allà la seva vida, i van fer-se el seu comerç. Això és Andorra. I aquesta és l'Andorra que cada dia es lleva i té que lluitar per tirar endavant amb un entorn molt complex per un país tan petit com el nostre. Perquè hem tingut que fer molts esforços aquests últims anys per adaptar-nos als canvis internacionals. I ho estem fent.
Per tant, l'última de les nostres preocupacions és si hi ha una lluita o no entre dues famílies. Senyor Cinca, jo li agraeixo la seva presència avui aquí. Permetin que sigui sincer del tot i que lamenti que m'hagi costat un any, perquè ara fa un any que va passar això, que un membre del govern d'Andorra volgués accedir les constants invitacions d'aquest programa. És veritat. També li dic en públic i ho lamento. I ho accepto i a més li he de dir que és veritat. No només vostè. Però també entengui-ho en aquell context de poble que li deia. El govern d'Andorra som els que som. Pocs recursos. Miri, permeti'm que li digui una cosa que segurament no hauria de dir, però permeti'm que la digui. Té més recursos, segurament, tenen més recursos els accionistes majoritaris de BPA per gestionar tota aquesta situació que el propi govern d'Andorra. I aquelles setmanes després del 10 de març del 2015 van ser duríssimes, duríssimes. I prou feina vam tindre per anar gestionant una situació molt complexa, amb una situació de profunda crisi pel país i en la que el país ens en podia anar a Norris parlant en plata. I per tant, segurament no vam ser suficientment diligents a nivell de comunicació amb les seves invitacions i els altres mitjans de comunicació. Per què? Perquè ens costa molt gestionar tot això, perquè som un poble, que li torno a dir. Les coses ara estan més relaxades, jo crec que ho tenim ben encaminat i per tant ara és el moment d'anar a donar explicacions perquè tenim l'obligació de donar aquestes explicacions, però també tenim l'obligació d'intentar evitar que es faci paròdia d'Andorra i que, com ahir es va pretendre, es vengui una Andorra gairebé de novel·la siciliana mafiosa. No és el cas. Andorra no som això. Andorra som un país que intentem sobreviure dia a dia. Senyor Cinca, ho ha dit vostè. Ha estat vostè qui ha qualificat la imatge de novel·la. No he estat jo. Li agraeixo la seva sinceritat. Pilar Rahola a punt, perquè ella mateixa també això ho insinuava. Ella contesta i fa les seves apreciacions després de la publicitat.